Dono la paraula al senyor Martí Carreras, representant de les persones sol·licitants de la celebració de l'audiència pública. Té exactament 20 minuts. Gràcies. Bona nit, ciutadans i ciutadanes de Girona. Pels que em coneixen, m'ho han donat mínimament escrit, perquè diuen que desbarro bastant. Aleshores, tinc escrit, començo disculpant-me, segurament seré l'únic que ho faré de la taula, però començo disculpant-me perquè entenc que escoltar una persona llegir durant 20 minuts pot ser un pal. Llavors haig de reconèixer que havíem intentat fer un vídeo sortint al carrer gravant a la gent, que de fet és tot el que es tractaven aquí, que escoltessin la veu de tots els ciutadans. El que passa que una lectura tan estricta i uns minutatges tan concret, i no tenir els recursos necessaris ni la dedicació exclusiva fa el que fa. Tenim una setmana, per tant, ho sento, us demanaré la vostra comprensió i començo. Em dic Martí Carreras, soc president de l'Associació de Veïns de Sant Narcís i avui represento totes les entitats que han donat suport a la celebració d'aquesta audiència. Aquesta audiència que avui celebrem no hauria de ser cap victòria i no hauria de ser cap punt final d'una llarga reivindicació. No ho hauria de ser. I en canvi, els que hi hem estat treballant, per nosaltres és un fet històric. Hem demanat aquesta audiència perquè és la constatació que a Girona no s'han fet les coses bé, que per molt que es digui el contrari, els nostres representants polítics han deixat de banda els veritables protagonistes de les obres de l'AVE, els ciutadans i ciutadanes de Girona. Al llarg dels 2 anys i mig que fa que van començar les obres, les diferents associacions de veïns i la resta d'entitats que han sol·licitat aquesta audiència només hem insistit en 2 temes claus, la informació i el lideratge. Res més, informació i lideratge. En cap dels dos ens hem sentit ni escoltats, ni recolzats, ni respectats. Per això som aquí. Perquè, per molt que insisteixin a fer-nos creure tant sí com no que tot va bé, la nostra opinió és que aquells que haurien de representar els ciutadans semblen més disposats a facilitar la feina a les empreses constructores que a vigilar que aquesta es faci seguint tota la normativa municipal o qualsevol de les normes de convivència més elementals. Ara fa 2 anys i mig que el nostre barri, i per tant a tota la ciutat, està suportant les incomoditats i afectacions de les obres del parc. Som conscients que una obra que té una magnitud tan gran com per poder fer canviar la fisonomia de la ciutat sempre comporta problemes, maldecaps i incomoditats. Ja ho sabem. Però tenim la sensació que Adif és l'amo i senyor i que pot fer el que li vingui de gust amb el vistiplau dels nostres representants. Abans de començar les obres ja vàrem demanar informació. I quan l'Ajuntament ens va informar en una reunió aquí, a través de la Federació d'Associacions, ens va informar de com anirien les obres, això era abans que comencessin a l'estiu del 2008. Es va fer una reunió i nosaltres els vam agrair que en aquella reunió les explicacions que ens van donar van aclarir dubtes, molts de dubtes que teníem a través de les notícies que anàvem seguint. Perquè nosaltres anem seguint els esdeveniments a través de les notícies. Els vam agrair que allò havia aclarit dubtes, però ja des d'aquell moment també els vam dir, els vam preguntar de qui havia de ser la responsabilitat, de que els dubtes que ens havien tret a nosaltres, qui els hi treien a la resta de ciutadans. La informació que vàrem rebre les entitats no ens va semblar suficient i ens semblava que no es posava prou cura ni interès en què estigués a l'abast de tots els ciutadans. Per això, el 19 de juny del 2008, vàrem ser les diferents entitats del nostre barri les que vàrem convocar una reunió informativa per als veïns, nosaltres, no ells. Vàrem fer aquesta reunió en veure que l'Ajuntament no n'havia organitzat cap a nivell de tot Girona, tot i que ja els ho havíem demanat repetidament. En aquesta reunió vàrem intentar donar als nostres veïns la poca informació que teníem, que havíem rebut, el que s'havia dit a les reunions amb la Federació i el que la senyora alcaldessa es havia compromès el dia abans en una taula territorial del dia 18. Es havia compromès a 3 coses. Que els tècnics d'Adif anirien a totes les reunions informatives per tal d'explicar el projecte, que donat que les obres començaven al nostre barri, al barri de Sant Narcís, es faria una difusió específica i nosaltres els vam proposar que el centre cívic passés a ser un punt d'informació, que nosaltres hi col·laboraríem.
I tercer, que es faria una difusió del projecte en l'àmbit de tota la ciutat. Nosaltres vam proposar que en els plafons de les valles que delimiten les obres que es fes servir allà per fer plafons informatius, publicacions periòdiques i programes especials a les ràdios i televisions locals. A dia d'avui podem afirmar que porten 2 anys incomplint aquest compromís públic. Del punt d'informació del centre cívic ningú n'ha sentit parlar. Ni ens consta que el programa TV Girona ni tan sols s'ha demanat. En aquella reunió també vàrem escoltar les propostes i demandes, dubtes i queixes dels nostres veïns per fer-los-les arribar als nostres representants. I una de les propostes que es va fer va ser fer una reunió amb els tècnics d'Adif i l'Ajuntament perquè expliquessin el projecte. És cert que l'Ajuntament va convocar una reunió informativa sobre el projecte a l'auditori, és a dir, aquí, el dia 2 de juliol. La reunió va comptar amb la presència dels tècnics i directius de les diferents empreses constructores, amb un desplegament impressionant de dossiers i documentació, i de la projecció d'un corredíssim PowerPoint que no hem tornat a veure mai més. Però la mínima i pèssima difusió de l'acte, al qual les entitats varen rebre la comunicació 2 dies abans, va provocar que a la reunió informativa de les obres més importants que s'han fet mai a Girona només hi assistissin 30 ciutadans, la meitat periodistes. El poc interès per part de l'Ajuntament va quedar clar en la reunió del dia 22 de juliol al Centre Cívic Ter, on després de convocar totes les associacions de veïns i entitats de la ciutat, el responsable d'Adif va tardar exactament 4 minuts a detallar el que havia de ser les obres més importants que patirem a Girona, davant d'un públic escassament de 20 persones. Vull recalcar el tema de la presència ciutadana, perquè no deixa de ser curiós que en una segona reunió informativa Vull recalcar el tema de la presència ciutadana, perquè no deixa de ser curiós que en una segona reunió informativa veïnal que es va fer a Sant Narcís l'any demà mateix, d'aquesta que es va fer al teatre, el 23 de juliol, que a petició nostra també comptava amb la presència de tècnics d'Adif i de l'Ajuntament, la sala polivalent del nostre centre va quedar petita per poder acollir tota la gent que va venir. 20 o 22, 100 i pico o 23. La diferència rau en la difusió. Mentre l'Ajuntament i els responsables enganxen cartells a les portes i parets dels portals, que també és una falta cívica greu, dit sigui de passada, mentre ells enganxen cartells per fer saber les coses, les associacions de veïns i les entitats, amb recursos infinitament inferiors, fent bustiades i sortint als diaris per fer participar en els ciutadans. Una de les coses interessants d'aquesta segona reunió va ser la formació d'una mena de comitè ciutadà de seguiment, on els interessats, és a dir, els veïns interessats en el tema, es van apuntar per fer unes reunions de seguiment. Reunions de seguiment que es van fer i es van comprometre a fer periòdicament, i que en realitat es van anar espaiant en el temps fins que des de l'estiu passat no se n'ha fet cap més. El 10 d'octubre es va celebrar a TV Girona l'únic debat televisat, si se'n pot dir debat, d'aquestes obres, segons ells, es mereixen. El debat va ser una taula amb un tècnic municipal, sense cap vinculació a les obres, amb dos representants del teixit comercial de la ciutat i la regidora responsable. Però no hi havia cap representant de les entitats, de les associacions de veïns i de les entitats que ja aleshores reclamaven una posició més valenta davant de l'actitud prepotent d'Adif. El debat havia de ser una oportunitat perquè l'Ajuntament expliqués per primera vegada tot a tothom. I en comptes d'això es va acabar convertint en un teatre d'autobombo que va obviar, entre d'altres foteses, que són les que nosaltres estem intentant que es sàpiga tothom, entre d'altres tonteries, es va acabar obviant que les obres no s'acaben amb el TAP el 2012. Després del TAP ve el tren convencional i després del tren convencional vindrà el desmantellament. Senyors, ens estan demanant paciència parlant del TAP del 2012 quan en realitat ens haurien de demanar paciència per 15 anys o els que convinguin d'obres.
Per fires del 2008, no pateixin que després es van espaiant molt les reunions. Per fires del 2008 fem arribar la regidoria de mobilitat i el nostre malestar per la manca de resposta a les demandes fetes repetidament. Insistim en els compromisos presos respecte als punts d'informació municipal i els programes periòdics. El 18 de març del 2009 s'envia una nota de premsa per fer públiques a l'Ajuntament les nostres inquietuds, que a poc es van convertint en preocupacions reals. El 10 de juny del 2009, cansats de sentir-nos desatesos pel nostre propi Ajuntament, una vintena d'entitats i associacions de veïns de Girona presenten via registre el nostre malestar directament al Ministeri de Foment. L'escrit només reclama informació de temes tècnics, mediambientals, d'impactes en els edificis, de necessitat i de motius de l'obra. Tampoc en aquest cas, tot i estendre la mà a tots els partits polítics de la ciutat, ni el govern ni cap partit de l'oposició els sembla que sigui un tema prou important per donar-hi suport. Trobem vergonyós que aquesta demanda d'informació al Ministeri de Foment no rebi resposta del Ministeri fins passats 6 mesos i que amb només 2 folis se'n riguin del dret que tenim els ciutadans a demanar informació. Però encara trobem més greu que després de fer-ho saber a tots els partits en representació aquest tema no s'hagi plantejat a la discussió en un ple municipal. El tema que hi ha unes entitats que han demanat informació a Foment. Tampoc entenem el silenci davant del recurs extraordinari de revisió presentat per la plataforma ciutadana TAP Girona el 30 de març del 2010. Entenem que si la justícia ha permès que el tema tiri endavant, vol dir que els arguments que hi plantegen deuen tenir alguna base sòlida. Així que exigim que el nostre Ajuntament hi digui la seva. Ja amb les obres a tota màquina, el 23 de maig del 2010 arriba la fuita de Ventotita. L'Ajuntament hi va treure importància. Però el cert és que no vam tenir una versió oficial fins al cap de 3 dies i no se'ns va convocar totes les entitats a l'Ajuntament fins al cap d'1 setmana, l'1 de juny del 2010. El 16 de juny, l'Associació de Veïns convoca una altra reunió amb la presència de tècnics d'Adif i de l'Ajuntament. L'èxit d'assistència a l'acte va ser tan gran que es va haver d'habilitar l'espai a sota les voltes de la plaça amb cadires i un sistema de megafonia perquè els assistents poguessin sentir-ho des de fora. A la reunió s'havien demanat 2 coses. Una primera part, una breu explicació de les obres, i una segona, se'ls havien lliurat les preguntes perquè se les preparessin i que les poguessin respondre. Després d'una esperpèntica funció per part dels tècnics d'Adif, que es van comunicar just abans de començar que si hi havia premsa gravant la reunió es negaven a parlar, vam decidir, gairebé una hora més tard, que en bé de la llibertat de premsa no es gravaria la reunió. La veritat és que després vam veure que ens havíem equivocat, perquè els tècnics d'Adif van parlar molt, però no van dir res. Es van limitar a llegir informació que ja havien donat i passar de puntetes o directament no respondre sobre totes les preguntes que els havien formulat. Punts tan importants com estat del projecte del tren convencional, enderroc o no del viaducte. Recordem que l'enderroc del viaducte va ser l'excusa per fer tot aquest projecte. Els acabats d'urbanització del Parc Central, del carrer Oviedo, del carrer Josep Maria Ginorella i de la plaça Europa. Dates previstes d'inici i final d'aquestes obres d'urbanització exterior i resposta al recurs presentat per la plataforma. Diria que continuen sent els mateixos dubtes que avui posem sobre la taula. Probablement l'Ajuntament ha fet més reunions informatives. La senyora regidora no es cansa de repetir que milers, i avui ens entraran això i aquí hi surten totes apuntades. Milers. Nosaltres no ens cansarem de recordar-li, com a mínim el temps que li queda de responsable i de regidor, la importància d'informar a la totalitat de la ciutadania. A través dels mitjans que vulgui, que n'hi ha molts i cap de prou exposat. Perquè per molt que no ho vulgui ni pugui reconèixer, d'afectats ho som tots. Uns amb més motius, alguns amb més urgència, però d'afectats ho som tots. Ens queixem de la manca d'informació d'un Ajuntament que ha tingut nul·la resposta per a moltes de les molèsties o problemes que han aparegut. I han deixat en canvi que Adif campi per la nostra ciutat, com a Pedro por su casa. Manca d'informació en temes de soroll.
Moltes nits, massa veïns ens han informat que han trucat a la policia per avisar que s'estava treballant a altes hores de la matinada. La resposta sempre està la mateixa. La policia no hi pot fer res. I l'excusa de l'Ajuntament per no actuar és que en realitat no hi ha tantes queixes. Segons dades de la pròpia bústia d'avisos de l'Ajuntament, hi ha només 40 avisos per fressa i 28 avisos de brutícia. Aquestes dades poden ser certes, però està clar que no recullen la realitat. On són les trucades dirigides directament a la policia? On són les trucades dirigides directament al PIAC? I on són els avisos que nosaltres com a associacions els hi fem arribar directament perquè els nostres veïns ens han deixat? En referència a això, voldríem demanar a la regidora quants dels avisos de la bústia han suposat l'obertura d'un expedient sancionador a les empreses. Manca d'informació en temes de trànsit. També van avisar que el pas de camions pel carrer Oviedo comportava deixar sense un carrer molt important d'entrada al nostre barri, però també a la ciutat de Girona. I que, per molts dels nostres fills, l'escola els quedava a l'altra banda de les obres. Davant del problema, vostès es van inventar uns camins segurs que només van tenir incidència i la seva atenció el primer any. No s'han escoltat les propostes de nous camins, no s'han molestat a tornar-los a pintar i han desaparegut els policies o agents cívics que hi havia a les entrades de les escoles. Ens queixem de la impotència. En el ple municipal del passat mes de desembre, el cap de l'oposició va preguntar sobre el cas de les banderes espanyoles al capdamunt de les grues de les obres. Tot i no compartir en absolut que aquell hagués de ser l'únic tema relacionat amb les obres que es parlés en el ple de l'Ajuntament, la realitat és que el nostre Ajuntament, tot i tenir constància de l'incompliment de la normativa municipal, no ha estat capaç en 4 mesos de fer-la complir. Ens queixem de la permissibilitat. L'Ajuntament ha deixat treballar a Adif en dies no laborables, és a dir, en dies de descans dels veïns, com ara l'11 de setembre, sota l'excusa de la necessitat per les urgències dels terminis de les obres. Urgències que desapareixen el dia de la Hispanitat o a la festa de Sant Isidre. Ens queixem del passotisme. En cap dels plens dels 4 mesos que ha durat la campanya per recollir adhesions per a aquesta audiència, el fet de tenir una colla d'entitats molestes i més d'un miler de signatures de ciutadans ha semblat motiu suficient per fer cap comentari als plens municipals. Potser l'equip de govern ja no creu que sigui el màxim òrgan de representació ciutadana. En alguns dels plens municipals d'aquests 2 anys i mig s'ha parlat d'un informe jurídic existent sobre la possibilitat que els comerciants afectats per les obres del TAP reclamin a Adif compensacions econòmiques? La regidora de promoció del comerç està al cas d'aquesta possibilitat? No hem sentit cap pronunciament al respecte, potser seria un bon moment. Ens queixem del desinterès del nostre Ajuntament per posar la informació a l'abast de tots els ciutadans. Arriba fins a límits increïbles. Si visitem la pàgina web del consistori, l'enllaç de les informacions concretes de les obres i les afectacions als carrers va caure de la pàgina principal per manca d'espai amb el nou curs. I un cop restablert, podem comprovar com la darrera informació que hi consta és del mes d'agost. Ara ens diran que a Adif no els passa cap afectació, però d'agost a desembre Girona ha continuat patint afectacions directes o no de les obres. Sabem que hi ha hagut canvis de plans, canvis de pous, talls de carrers, queixes de treballs nocturns. Res no es mereix la qualificació de notícia que calgui ser explicada a la pàgina web. No és només desinterès, és tant semonfotisme i és desídia. Ens queixem perquè hem promogut el separatisme. La vella cançó del divideix i venceràs, com si els veïns se'ns hagués de vèncer. Han preferit acotar temes, han parlat només amb interessats, amb els interessats més queixosos, o amb els que els hi han interessat amb ells, o amb els que la regidora defineix com afectats, carrer a carrer i fins i tot escala a escala, com si ella fos qui decideix qui es pot considerar afectat i qui no es mereix aquesta consideració. Però sobretot, oblidant que hem de representar-nos a tots. Sapiguem o no que podem queixar-nos i que cal informar-nos a tots del que es pacti o s'acordi amb alguns. Estem queixosos perquè s'han promogut la desinformació en temes de compensacions.
S'ha tractat en els plens l'afectació econòmica dels propietaris dels habitatges, dels que els passa a prop i dels que els hi passa just per sota? Alguns tècnics insisteixen a fer-vos responsable, per omissió de la informació, de les pèrdues que els representarà durant i sobretot després de les obres. La llàstima ha estat deixar plegar el regidor responsable sense passar comptes amb tots nosaltres. La llàstima és que plegaran tots els responsables. Ells plegaran, ells marxaran, tots. El d'urbanisme, el de medi ambient, el de comerç, el de mobilitat, l'alcaldessa. Ells plegaran i nosaltres continuarem visquent. Gràcies, senyor Martí Carreras. Me falta... Li he posat els 10 segons del sorollet. Ha tingut 10 segons parlamentaris pel sorollet. Ens aprofitaré els 10 segons? No, és que els ha... No, ens faci així. La manca de lideratge. No, ho sento. He de ser estricte amb tots. Ho sento molt. Gràcies. En honor de la veritat, i em perdonaran, és veritat, el moderador ha dit que és unes normes pactades. D'acord, aprofito tots els 10 segons. Les normes pactades hi havia 20 minuts per... És a dir, mitja hora per nosaltres, mitja hora per la senyora alcaldessa i 25 minuts perquè hi haguéssim pregs i preguntes. Nosaltres vam proposar 20 minuts perquè vostès tinguessin mitja hora per pregs i preguntes. Nosaltres hem sigut 20 minuts, ell es queda amb els 20, amb la mitja hora i vostès amb 25 minuts. Bé.